Doncs benvinguts una altra vegada en aquest marc d'aquest programa del DOT Talent Convidat que compartim amb Osona.com i el 99 i que ens agrada molt conèixer aquestes persones de la comarca que han fet una trajectòria professional a fora d'Osona. Avui ens acompanya l'Agnès Cruells i en Carles Fiter, redactor d'Osona de Nació Digital, i serà en Carles qui conduirà avui aquesta trajectòria de l'Agnès. Sense més preàmbuls, Carles, et passo la paraula. Perfecte, gràcies, Núria. Doncs avui l'entrevistada és Agnès Cruells, que prové del món del màrqueting empresarial. Agnès, abans de començar, comencem una mica al principi. D'on és Agnès Cruells? Hola, bona tarda. Mira, jo soc de Prats de Lluçanès, vaig néixer a Prats, tota la meva família viu a Prats, jo soc l'única de moment que he sortit de la comarca i, de fet, jo considero que no he sortit perquè segueixo totalment vinculada a Prats, segueixo empadronada a Prats després de 30 i escaig anys de viure a Barcelona i segueixo tenint amics i relació amb el poble. Senzillament vaig baixar a estudiar a Barcelona, des de Prats en diem baixar i amb alguna coseta fora, però aquí m'he quedat. I, Agnès, per què va baixar a Barcelona? Què va baixar a estudiar a Barcelona? Jo vaig baixar a estudiar a Barcelona, estic parlant de l'any 88, per tant, significava molt més que anar a la universitat, significava sortir de casa, anar a un pis d'estudiants, viure amb amics, no era com tota una experiència. La Universitat de Vic, en aquells moments, començava, però vaja, l'objectiu era anar a viure i a gaudir de Barcelona, perquè aquest va ser el motiu. Jo vaig estudiar Ciències Empresarials i Direcció d'Empresa, no perquè tingués una vocació clara, ni molt menys, senzillament perquè no era de lletres, m'agradaven els números, però això de les mates em semblava molt complicat, física i química has de ser molt bo, doncs mira, hi vaig tirar cap a aquesta banda i vaig estudiar SADE als 5 anys, en aquells moments eren 5 anys, passant el darrer d'aquests 5 fora. Vaig ser com de les primeres a fer un Erasmus l'any 92 i vaig estar la meitat del curs a Suècia i la meitat del curs a França. I què hi va aprendre a Suècia i a França? Vaig aprendre, en primer lloc, a viure amb altres cultures, perquè era un entorn d'intercanvi. Clar, tu no et pots imaginar això l'any 88, però clar, és que ara Barcelona és totalment cosmopolita, no? El 30% de la població és estrangera, però en aquells moments és que eren un 1%. Aquest és l'entorn, no? Llavors és un canvi, te'n vas a una banda amb gent que parla altres idiomes, que menja diferent, que pensa diferent, que convius amb la puntualitat d'un alemany que et diu la reunió era a les 13:15 i tu has arribat a les 13:16, amb l'italià que crida, etc. Va ser aquest contacte i aquest contrast cultural. I, òbviament, em va ajudar a desenvolupar i a poder viure en anglès, Suècia en anglès, tot i que alguna coseta vaig aprendre de suec, i a França em va ajudar a aprendre el francès. Però jo destaco molt més la convivència amb altres cultures. I, Agnès, aquesta especialització en el món del màrqueting, quan va venir? Jo vaig acabar la carrera el juny del 93, a Barcelona postolímpica. Deien que llavors hi havia una crisi i vaig començar a treballar amb auditoria, perquè jo professionalment soc més forta amb el nivell d'anàlisis i números. Al cap d'un mes vaig dir que allò no m'agradava, que era superrepetitiu, que cada dia era fer el mateix i que jo necessitava més canvis. I doncs així, donat que no funciono bé amb auditoria, provaré el màrqueting i porto, no vull ni comptar els anys, però gairebé 30 anys sempre en màrqueting. Jo em vaig especialitzar en aquella època, es deia comerç internacional. De fet, és que la carrera de màrqueting no existia. Vull dir, dintre d'economia empresarial, direcció d'empreses, hi havia aquestes petites especialitats. I ara que m'explicava que es va especialitzar, en quines empreses va començar a poder fer
la seva feina, és a dir, el que va de màrqueting, aquest camp més concret? Mira, vaig començar, la meva primera feina va ser a Mirurgia, una empresa que ja no existeix, que la va comprar fa uns anys, bastants anys ja a Puig, i que estava en perfumeria i cosmètica. I això va ser allà on vaig aprendre el primer contacte empresarial, amb aquestes coses que hi ha caps, que a vegades has de fer coses que no t'agraden, senzillament perquè el teu cap t'ho diu, i com a mínim aprens a conviure amb aquest entorn, i vaig començar a posar en pràctica allò que ens havien explicat de les 4 P's de màrqueting, no? I començar doncs, amb tot aquest món, i sobretot amb canal tradicional. Pensem que en aquells moments l'alimentació, les grans superfícies, en teníem molt poques i que encara veníem a les 50.000 drogueries que hi havia a Espanya en aquells moments. D'allà em vaig cansar i me'n vaig anar també amb una multinacional, Henkel, que és de detergents i cosmètica, també la divisió de cosmètica, i aquesta és l'experiència que a mi professionalment més m'ha marcat, perquè empresa alemanya, molt de procés, molta metodologia, metodologies que 20 anys després encara aplico. És cert que abans havia de tots els passos que havíem de seguir per qualsevol procés, projecte, ara me'n salto el 70%, perquè cap empresa té ni els recursos ni el temps per fer-ho, però com a mínim saps dir, mira, això m'ho salto, això anem per aquí, i realment ha sigut la meva escola de màrqueting. Després de Henkel? Després de Henkel me'n vaig anar perquè em volien exportar a Alemanya, i jo ja havia decidit, després dels meus intercanvis, que Barcelona es viu molt bé i que no volia marxar, i me'n vaig anar a Grup Godó. I vaig llançar el que en aquells moments era City TV, que després va ser 8 TV, i allà vaig estar 8 o 9 mesos perquè no vaig encaixar. O sigui, senzillament passar d'una empresa... Jo sempre dic que el producte marca la cultura d'empresa. Henkel és una empresa química, per tant, tot és metodologia, procés, etc. Grup Godó, i tu sabràs millor que jo, el producte és la notícia salta ara. No pots planificar quan saltarà la notícia. I això fa que la cultura sigui molt diferent. Jo tenia 30 anys i això que no hi hagués organitzat, jo deia, és que és tot desorganitzat, no hi ha horaris, no vaig encaixar. Vaig llançar el canal de televisió, em va permetre conèixer aquest món, que és un món molt interessant i que personalment aprens i estàs en contacte amb gent molt diferent, i a mi em va permetre gestionar equips que no eren tots igualets, perquè clar, els equips que havia gestionat a Henkel eren tots gent que havia estudiat el mateix, que tots havien crescut a Barcelona i, si tu vols, tots de casa bona, no? Per tant, era molt... I arribo allà i tenia, des de perruqueria, estilisme, el disseny gràfic, etc., perfils totalment diferents i que no pots fer servir les mateixes tècniques, no? O sigui que això és com una mica el que m'emporto d'aquella experiència. No encaixo, busco feina i me'n vaig a Ralston Purina, menjar de gossos, una altra empresa que tampoc existeix. També un canvi total de sector, diguéssim. Sí, però en el fons, jo sempre dic, és igual el sector que estàs, perquè quan estàs a màrqueting sempre tens 2 objectius bàsics. Un, atraure consumidors i que aquests consumidors gastin el màxim de temps o de diners amb la teva marca. I això és el mateix, que sigui cosmètica, que sigui vi, que siguin productes de telefonia o que sigui el que li diem B2B, no? D'empresa a empresa. Quan tens els principis, ho pots aplicar a qualsevol banda. I sí, canvi total, i a més no soc especialment amant dels gossos, però vaja, em va interessar perquè era una posició de coordinació internacional. La seu de Purina estava a Sant Louis, a Missouri, i jo era la coordinadora entre la central i tots els països europeus. Era una empresa americana i allà vaig aprendre això. Tu tens un objectiu, t'espaviles, no tens tot aquest seguiment que hi ha en una empresa alemanya ni tants processos, però més val que el compleixis. Si vols continuar treballant, més val que el compleixis. I és una altra forma de treballar.
ens va comprar Nestlé. Al cap de poc que jo estava allà, ens va comprar Nestlé i a mi m'oferien una feina en una ciutat, com que no arribaré allà ho puc dir, molt lletja, al sud de Wimbledon, Anglaterra, gris, plujosa, i jo vaig dir que me n'haig d'anar a fer allà, i torno a canviar. I me'n vaig a una empresa local que no puguin exportar, que és Codorniu. És una marca emblemàtica, sector que m'apassiona. El món dels vins i el cava té una màgia especial i allà és la meva experiència més llarga, de gairebé 11 anys, portant tant vins com caves a nivell nacional, a nivell global, a nivell internacional, una mica diferents parts de negoci. I sobretot això, he après a estimar el vi, estimar la terra, entendre la feina que hi ha darrere d'un producte, entendre la dedicació que hi ha, etc. Però arriba un moment que tot s'acaba. Vaig canviar una altra marca emblemàtica pels catalans, com és Cacaulat. Sí, vaig el 2013. El 2013, el moment que ja l'havia comprat d'Amico Vega, per tant ja no la fase de romassa ni tota la fase que la marca va petitant. Jo vaig entrar a la part maca de tornar a posar la marca al mercat i que no era res més que treure-li la pols al que la marca sempre ha sigut i que torni a lluir. I aquí portar a treure la marca de Catalunya, portar-la cap a la resta d'Espanya, a llançar la marca a Portugal, llançar la marca a Corea del Sud, etc. Fins al 2018, no, això, Agnès? Exactament, fins al 2018, que va ser el meu últim canvi ja. Cansada una mica de gran consum, sempre el mateix producte, vaig voler fer un canvi i me n'he anat al que li diem en anglès el B2B, d'empresa a empresa, i en un sector com és el sector de la logística, del transport, que és un sector d'aquests que no en parlem mai, excepte ara, i me'n vaig anar allà i porto el departament de màrqueting de tot el món. És una empresa alemanya, de moment, seguirà sent alemanya, ens acaba de comprar una altra companyia, DHL. O sigui que ara estem en un moment d'impàs, però el departament de màrqueting el van voler crear a Barcelona i allà estic des del 2018. I aquesta empresa, Heilbrand, que està a Barcelona, servei de logística, com funciona exactament? Pels que no ho puguin saber. Mira, jo sempre faig la comparativa, és una mica passada de moda, però som com una agència de viatges, de les que hi havia abans. Hi ha gent que vol viatjar, hi ha gent que té hotels i que té cotxes i que té autobusos i tal. I nosaltres posem en contacte uns amb els altres. És a dir, hi ha gent que vol transportar producte, però per transportar un producte, per un vi o un cava des del Penedès fins a una botiga de Nova York, necessites que hi hagi un camió que el vagi a buscar al celler, que el porti al port, per tant necessitaràs un contenidor, hauràs de fer tota la paperassa burocràtica, perquè no oblidem que és un alcohol, per tant està subjecte a tasses a molts països, s'ha de pujar el producte al vaixell, el vaixell ha d'arribar a Nova York, allà s'ha de descarregar, s'ha de tornar a pagar, s'ha de posar en un altre camió i ha d'arribar al punt de venda. Tot això, a més, pensem que pot sortir, si avui surt un vaixell d'aquí, sortirà a 22 graus, però que per arribar a Nova York haurà passat per temperatures de 8 o 10 graus, que el vi es fa malbé. Un contrast de temperatures és el pitjor que li pot passar. Un vi s'envelleix. Llavors, el que també ha desenvolupat aquesta companyia és productes per protegir aquest vi i que no tinguin aquests canvis de temperatura. Nosaltres fem senzillament d'intermediaris. I entenc que de productes, ara l'exemple del vi és l'únic o hi ha altres productes? Estem especialitzats en begudes alcohòliques. És el líder mundial amb el transport de begudes alcohòliques. Més que tot, crec que l'especialització moltes vegades és important, o sigui, si volem tocar-ho tot, al final no arribem a res. I com et deia, com que és un vi que realment és sensible als canvis de temperatura, als canvis d'humitat, al transport, i té molta paperassa i molta burocràcia darrere, pensa que hi ha països, o sigui, tu legalment no pots enviar un vi a Suècia si no tens una llicència d'importador.
Nosaltres tenim llicència d'importador. Per tant, a través nostre, tu, Carles, pots enviar-li al teu amic Edgar una ampolla de vi a Suècia, si vols, no? És una mica tot això i per això estem especialitzats en aquest sector. Podem portar des de vi a granel, ampolles, hem portat ampolles de vi que valen $40.000. Tenim inclús a França, amb un celler, un col·leccionista que hi guarda allà els seus vins i que de tant en tant ens diu porteu-me 3 ampolles a no sé on. Nosaltres portem 3 ampolles a no sé on. O sigui, dintre d'aquest sector podem portar-te els taps, podem portar tot el que necessiti per facilitar-li la vida al celler, amb tota aquesta part logística. Ara he repassat una mica el vostre web que teniu i el lema principal de la companyia és We don't transport goods, we transport dreams. És a dir, no transportem mercaderies, transportem somnis. Què són aquests somnis? Aquests somnis són el somni que té un viticultor o un que ha cultivat el seu raïm i aquesta ampolla i que al final algú se la veu. I el seu somni és que se la vegui algú amb una taula de San Francisco, no només de Barcelona o de Sud-amèrica, i nosaltres ho fem possible. O és el somni de tots aquests cervesers artesanals que estan sortint i que estan començant i que, a més aquesta cervesa encara és més sensible que l'altra cervesa i que pugui fer gran, que pugui créixer la seva marca. És el somni del que obre una botiga i vol tenir vins de tot el món i no sap com fer-ho. Són tots aquests somnis els que nosaltres transportem. I Agnès, ara que parlem d'aquests diversos productors i empresaris també, la logística va habitualment associada sobretot a grans empreses, a grans companyies. En el vostre cas també és compatible aquest petit productor que vol fer arribar el seu vi en aquest bar que em comentaves a l'altra punta de l'oceà? També és compatible en el vostre cas o ha de tenir un volum d'empresa? No, nosaltres tenim tot tipus de clients. Treballem amb les grans corporacions de vi, cervesa i alcohols del món, no direm marques, però totes les tenim al cap, fins al petit productor de Borgonya o de Stellenbosch o d'on sigui. Tenim equips per transportar-ho tot i, de fet, inclús tenim un servei que li diem grupatge, que vol dir que podem portar 3 caixes d'un, 2 caixes de l'altre, les posem totes en un contenidor, amb un transport compartit i ho podem portar a l'altra banda de món. O inclús fem ja recollides a diferents cellers, una per també reduir la petjada de carboni, o sigui, no cal portar 5 camions fins al Prat de 5 companyies diferents, que una faci la ruta per portar-ho tot va en un sol contenidor i ho portem a l'altra banda de món. Oferim servei a qualsevol tipus de companyia. I ara que parlàvem precisament d'això, del camió o de com ho recollir tot, la visió estratègica d'una empresa com la vostra, en la qual treballa, és a dir, com afronta aquest repte de la sostenibilitat, que és saps que n'hi hagi una emissió de gasos, és a dir, com es fa la balança de poder portar aquest vi de forma correcta a l'altra punta del món i alhora que intentar ser al màxim sostenible? Mira, aquí hi ha diverses coses. Jo crec que estàvem parlant més, o els nostres clients ens demanaven molt més temes de sostenibilitat abans del Covid que ara. Per una raó, perquè ara el principal problema és poder transportar el producte. Tenim una escassesa de contenidors i de vaixells i fent un exemple molt bèstia, però si algú passa gana vol menjar i li és igual que sigui orgànic que no ho sigui, té gana. I estem una mica en aquests moments. Vam fer fa molt poc una enquesta amb els nostres clients i vaja, és que la sostenibilitat estava a baix de tot com a elements que els preocupen, però per una situació puntual. Jo sempre dic a casa meva que no hem d'oblidar que aquesta crisi passarà i que la sostenibilitat ja no és només una tendència. Vull dir, ha d'estar a l'ADN de qualsevol companyia, a veure com reduïm. Llavors sí que tenim plans. De fet, nosaltres tots aquests, també qualsevol producte que transportem, sigui amb un flexitank o amb mantes insuladores, el recuperem, tenim un servei que recuperem.
Nosaltres reciclem en plàstic, doncs els flexitanks són unes bosses de plàstic gegants per transportar vi, per entendre-ho. Nosaltres les recollim. A Europa recollim i reciclem el 98%, a nivell mundial estem reciclant el 80%. O sigui, hi ha tot aquest tipus d'accions que sí que les fem. Nosaltres calculem la petjada de carboni de qualsevol ruta. Tenim serveis i, de fet, tenim un client a Holanda que ens demana que tot el que va des d'Europa sigui per tren. Per què? Per reduir la petjada. Nosaltres podem donar informació de quina és la via, la millor via, per reduir aquesta petjada per carboni. Nosaltres som dels que hem signat, per exemple, una cosa que es diu l'Arctic Pledge, que és que no farem mai transport passant per l'Àrtic. Clar, com que pel canvi climàtic l'Àrtic s'ha fos o s'està ponent, els vaixells poden passar i la ruta és més curta i es gasta menys combustible. Però tenim un compromís de no fer-ho. O sigui que sí que hi ha dintre d'això tota una sèrie de paràmetres que s'han de complir sí o sí, perquè és que al final serà el consumidor el que li demanarà al client i, per tant, el client a nosaltres. I estem aquí per tot això. I ara, Agnès, que n'has parlat una mica, has tret el tema de la Covid. Òbviament, aquest tema us ha afectat, no sabem si de forma positiva o negativa. Com ha afectat el món de la logística, la pandèmia de la Covid? S'ha augmentat? El món de la logística, més ho dic perquè la majoria de grans companyies cotitzen a borsa i, per tant, els resultats són públics i els han publicat, està fent aquest any rècord de beneficis. És allò que en castellà diuen Río revuelto, ganancia de pescadores, doncs és una mica això. Pensa que hi ha 3 grups que controlen el 85% del transport marítim del món. 3, 85%. Llavors, aquesta gent, quan va començar el Covid, van treure vaixells del mercat per reduir la capacitat i poder mantenir els preus. Els contenidors els van arribar a treure del mercat, estic parlant ara d'abril-maig del 2020, tot per poder reduir i mantenir preus. Què passa? Que al setembre de l'any passat la demanda comença a créixer als Estats Units, amb la primera obertura, i triga el sector a recuperar i a tornar a posar tota aquesta capacitat al mercat. I això fa que s'hagi continuat amb aquesta escassesa d'espai i de contenidors. Actualment tota la capacitat està al mercat, tots els contenidors estan al mercat, s'estan produint nous contenidors, però ningú ha previst que després de la crisi la demanda creixeria. Ningú va ser capaç de preveure-ho. I estem en creixements, i avui llegia també que al Port de Barcelona tant les importacions com les exportacions han crescut al voltant del 5%. Clar, imagina't això, necessita més vaixells i fabricar un vaixell no és ni ràpid ni barat. S'estan fabricant més vaixells, es diu que cap al 2023 podrem tenir la capacitat que necessitem, però ja com a opinió personal jo no sé si s'estan produint els vaixells que es necessiten, perquè de la mateixa manera que ningú va ser capaç de preveure que el consum de béns creixeria un 6% a nivell mundial, no sabem què passarà, no? I que en el fons té un sentit, perquè els que hem sigut afortunats, que hem seguit treballant i cobrant malgrat la crisi, no hem anat al cinema, no hem anat de viatge, no hem anat als restaurants i hem tingut més poder adquisitiu per canviar-nos el sofà, l'ordinador o la nevera. I tot això ha fet créixer aquesta demanda que a nivell mundial estem parlant de l'entorn del 6%. Per tant, tot això, si no hi ha espai, els preus pugen i s'està fent rècord de beneficis. La companyia potser menys que altres, però vaja, ens ha anat bé. I en tot cas, en el cas de l'empresa de la Heilbronn, quin percentatge podríem dir que fa transport en vaixells, quin fa transport en cotxe, en tren? És a dir, de què estem parlant? Majoritàriament són vaixells, no? Sí. Nosaltres et diria que entre el 85-90% és transport marítim. El transport aeri és residual. Ha crescut els últims mesos per això, perquè si no hi ha vaixells i els avions estaven parats, la gent ens ha demanat avions, però està, doncs, jo diria, ara, tot i haver crescut, deu ser al voltant del 3-4%. O
O sigui, bàsicament és marítim, perquè inclús per anar a Anglaterra, d'aquí a Anglaterra es va pel port de Bilbao. En tot cas, sí que és l'aposta de partir d'aquí, això que no es preveia, des de la vostra visió sí que és que els valors segurs al vaixell, ara per ara i pel futur, no? Sí, el vaixell i el tren per a Europa. De fet, ja hi ha transport que pots fer des d'Europa fins a Xina, que també pots anar amb tren. Això també existeix. El que et deixa la petjada de carboni més baixa per quilo transportat és sempre el vaixell, amb diferència. Això és el que és més econòmic. I el transport terrestre i els camions, que també ens falten camions, mai podrem prescindir d'ells. Llavors, d'aquí a ver si toca que siguin amb hidrogen, que siguin amb gas liquat o que siguin elèctrics. Però per anar, tornem a l'exemple del Penedès al Port de Barcelona, camió sí o sí. Perfecte. Agnès, si et sembla, ens centrem una mica més en el més de la teva trajectòria, però els coneixements adquirits. Ara ens ho deies tu, que fa gairebé 30 anys que treballes en el món del màrqueting, i m'ho deies al principi, que ha canviat molt. Com ha canviat tot plegat? Doncs mira, és que fa 30 anys teníem 3 televisions, no teníem internet, per posar coses. El WhatsApp li faltaven 20 anys perquè arribés. Jo vaig començar a treballar que no hi havia ni correu electrònic. Per tant, imagina l'estratègia per arribar al client. Jo sempre explico, o sigui, hi ha moltes definicions de màrqueting. Jo sempre dic que el nostre rol, i és un rol molt capitalista, digue-li com vulguis, però aquesta és la realitat. Nosaltres estem a les companyies per fer que es vengui més o que es vengui de manera més rendible. Punt. Jo no m'he trobat mai en 30 anys que algú em digui fes un pla perquè els treballadors i treballadores se sentin millor a la companyia. O fes un pla que aquest any decreixem un 10%. Mai m'he trobat això. Sempre és més. Llavors, la nostra missió màrqueting, una mica el que et deia, és entendre el producte, entendre la companyia, entendre el consumidor a qui va dirigit i posar en marxa una sèrie de tècniques perquè aquest consumidor compri la nostra marca i es gasti tant com pugui dintre de la nostra marca. Llavors, això fa 25 anys eren els anuncis a TV3 i a Televisió Espanyola i poc més, i el punt de venda. I avui la televisió segueix sent el mitjà més eficient en termes de cost per impacte. Si no pensem per què un Globo fa anuncis a la tele, quan és un negoci absolutament digital que va dirigit a la generació X o Z, però fa anuncis a la tele, vull dir, segueix sent el més eficient. Però, òbviament, si només fas això, no estàs aquí, no? I el consumidor li demana molt més a les marques. Abans, quan jo començava a treballar, parlàvem del brand positioning, com ens posicionem respecte a la competència. Avui estem parlant del brand purpose. Què ha de fer aquesta marca? Quin propòsit té la vida? Quin propòsit té per fer d'aquest món un món millor? En màrqueting estem parlant en aquests termes, no? Per tant, tant a nivell conceptual com d'estratègia, ha canviat molt i sobretot la manera d'arribar al consumidor, que ara tenim moltes més eines, més medibles, més sofisticades i que les hem de combinar amb el tradicional. A mi fa 30 anys em diuen que tindríem un telèfon i que li podríem enviar informació a qualsevol consumidor a qualsevol part del món i que jo sabria si ha obert el mail o no l'ha obert i on ha clicat i quines pàgines de la meva web visita, hagués dit, però què estàs dient i què és una web? Hagués dit primer, perdona, què és un mòbil i què és una web? Canviat així. Ara, al principi ho apuntàvem una mica dels diferents sectors i productes diferents i precisament que el producte marca molt la cultura de l'empresa. Però, i a l'hora de fer màrqueting, com condiciona el producte? A veure, jo crec que condiciona més, evidentment, sí, el producte condiciona, però per mi és més com arribes... Sempre hem de posar el consumidor al centre, mai el producte. Sempre dir, no sé, necessito vendre ulleres.
Per què? Aquí. Com han de ser aquestes ulleres? Per tant, o amb aquesta mateixa persona ara li vull vendre una ampolla de xampú. M'haig de fer les mateixes preguntes. Jo crec que això és una de les coses que jo sempre explico, i que sembla molt obvi, però que moltes vegades oblidem. Hem de fer el màrqueting pensant en el consumidor i no en el que nosaltres som. I hem d'explicar el que el consumidor vol sentir, el que el consumidor necessita saber i no el que nosaltres volem. No? És allò de, no, és que sóc l'empresa més gran. Bueno, i a mi com a consumidor què m'importa? No? Algú pot estar molt orgullós de passar aquest missatge, però al consumidor això li serveix d'alguna cosa. Crec que això és el que hem de fer. I els consums també, entenc que des de màrqueting s'ha d'estar molt pendent d'aquests consumidors, perquè els consums han canviat totalment 25 anys ençà. Sí, jo sempre dic que realment la feina de màrqueting és cansada perquè has d'estar al dia permanentment i no pots dedicar-te al màrqueting de 9 a 6. Perquè permanentment reps inputs que tu has de ser capaç de processar i et servirà, no? A mi em passa, doncs, és igual, que vaig pel carrer, que veig una botiga i se m'ocorreix una idea. O llegeixo al vespre algun article i penso, això s'ha d'incorporar. Llavors, necessites estar molt actiu, llegir molt, estar en fòrums, estar en contacte amb proveïdors. Jo crec que els grans aliats dels departaments de màrqueting són les agències, perquè avui el món va tan ràpid que és impossible estar al dia de tot. I treballar amb especialistes t'ajuda, perquè, i és això, jo crec que si no t'apassiona el màrqueting no hi pots treballar. Jo crec que és una mica com la teva feina, no? Són feines que són de 24 hores, no vol dir 24 hores treballant davant de l'ordinador, però sí que és una forma d'entendre la vida. Mira, gairebé m'has respost la següent pregunta, que era quin consell donaria algú que vol dedicar-se a aquest món, a part de la passió? Quins altres consells els donaria a un jove o una jove que volen estudiar màrqueting? Sí, jo sempre el consell que donaria a qualsevol jove és fes el que et vingui de gust i el que t'agradi. I no pensis en les sortides professionals, que és una cosa que inclús els pares a vegades o mares és allò, i això ja tindrà sortida pel meu nen. Si no sabem com serà el món d'aquí 20 anys. Per tant, el primer consell és fes el que t'agradi. I el segon, jo diria això, que realment t'apassioni i t'agradi aprendre i siguis inquiet. I només dedica't al màrqueting si vols estar connectat i pensant en tot això 24 hores al dia. Una mica, jo dormo i descanso i m'agrada viure, no? Però sí que no és una feina que requereix aquest esforç de creixement personal. T'ha d'agradar aprendre i t'ha d'agradar superar-te cada dia. Ara més entrant... Has de ser molt humil. Sí. És una altra de les coses que jo crec que és important, has de ser molt humil i has d'escoltar a altres departaments. I has d'escoltar, a mi em passa molt ara, a la gent que comença i a les noves generacions. Perquè moltes vegades és el que et donarà el clic, el que et donarà una visió diferent. I centrant-nos més en l'experiència, parlant d'aquest creixement, de voler créixer, des de Barcelona, és a dir, es pot créixer? O alguna vegada has tingut la temptació de dir, ostres, poder Barcelona se'm fa petita per créixer professionalment, o necessitaria anar-me'n a algun altre lloc? Barcelona té les capacitats, té el talent, té les possibilitats que pot tenir una altra capital europea o Madrid, per exemple. A veure, sempre s'ha dit, és cert que les grans multinacionals estan fora. Jo en el meu cas és que no soc massa ambiciosa professionalment. Jo bàsicament busco divertir-me amb la meva feina. Llavors ja fa molts anys, al segle passat de fet, quan Henkel em va proposar anar-me'n a la central, jo m'ho vaig pensar una nit i vaig decidir que no. I renunciant a anar-me'n allà, renunciava
a fer carrera a una de les... En aquells moments era una de les companyies punteres en màrqueting a nivell, junt amb Procter. Pensa que, clar, és que Amazon no existia, ¿vale? I el Zuckerberg en devia anar a la uni encara. Era de les punteres i vaig renunciar a això, a ser la CEO de Unilever, m'és igual, qualsevol altra cosa d'aquestes. Sí, malauradament, cada vegada tenim menys companyies grans a casa nostra. En tenim unes quantes i conservem-les, però, clar, de les que t'explicava, no? Codorniu es va vendre, Freixenet s'ha venut. Per posar-te dels sectors que he treballat, i és més difícil créixer que si el teu repte és el món, no? Potser jo també estic veient que amb tot això el Covid ha avançat la tendència del teletreball. Jo dic que la tendència del teletreball ja hi era, que senzillament ens l'ha avançat. Jo estic veient que s'està treballant més descentralitzat, sobretot en temes de gestió de dades, d'informàtica. Barcelona pot arribar a ser un hub molt potent i inclús a la meva companyia estem contractant gent per IT, per informàtica, a Barcelona, quan fins ara la central d'informàtica estava a Holanda. També és una companyia superdescentralitzada. Jo porto el màrqueting per tot el món des de Barcelona i de la meva companyia, i finances es porta des de Rotterdam. Probablement aquesta descentralització o aquest treballar en remot ens ajudarà una mica a poder créixer des d'aquí. Un altre consell que donaria a algú de 20 anys, quan acabi la carrera, és convenç el teu pare o la teva mare de fer un any sabàtic i vés a voltar i a conèixer món. I si trobes una oportunitat fora, agafa-la. Agafa-la per aprendre, per vivència diferent, i després torna, que aquí es viu molt bé. I ara que parlàvem d'aquesta descentralització i que potser sí que avançarà, en tot cas, la fotografia actual de Catalunya, quina és? És a dir, està ben posicionada? En el sector de la logística està ben posicionada a l'exterior? A veure, i una de les coses que també m'ha servit treballar amb aquesta empresa és que molts dels problemes que aquí diem i que ens han explicat que el famós procés ha fet que la gent no vulgui invertir i que la gent digui que Barcelona és insegura, he pres, una, que ho saben poc, i dos, que els importa zero. O sigui, senzillament, si es donen les condicions econòmiques, si hi ha espai, si hi ha el talent, a l'empresa, i és que, la veritat, li és igual. En el sector de la logística, jo crec que està ben posicionada. El port de Barcelona és un dels ports punters, és un dels ports més grans d'Europa i és un port que també ha fet una molt bona inversió i sí, i aquí tenim molt bons professionals. En aquest sector està ben posicionat. Pel que jo conec, en tema de tecnologia també estem molt ben posicionats. Hi ha talent, hi ha empreses, hi ha gent que s'hi dedica i sense dir noms, però hi ha grans grups que han posat hubs a Barcelona, i han posat hubs a Barcelona de centrals de reserves d'hotels o de venda online o el que sigui, i si han posat hubs a Barcelona és per alguna cosa. Jo crec que ens hem de sentir orgullosos del país i del talent que tenim. I que a vegades ens creiem que som menys del que som, sobretot quan et compares. Jo que tinc la sort de treballar amb gent que està en 80 països, dius, a veure, doncs no, estem molt ben posicionats a nivell internacional. I ara que parlem d'aquest talent, des de Catalunya, és a dir, Catalunya en concret, cuida aquest talent que té aquí a casa? No. Per què? No, és que a més et posaré un exemple, és molt trist, però si jo comparo, passo euros, el primer salari que jo vaig cobrar a l'any 1993, amb els salaris de sortida d'ara, és que potser aquest salari ha crescut un 20 o un 25%. I en aquells moments jo comprava la T10 pel que ara seria €1,50. O sigui, així...
No, vull dir, els salaris de les noves generacions són molt baixos. Aquesta és la realitat, i el talent marxa. A fora hi ha unes altres condicions. També crec que hi ha un difícil encaix de cultures. La gent de la meva generació, que és la que pot estar en posicions de direcció, ens van educar amb la cultura de l'esforç, amb que si treballes 10 hores millor que si en treballes 8, etc. I les noves generacions són molt més intel·ligents i són molt més capaces de trobar un equilibri personal i la vida professional, cosa que jo considero que és boníssim. Però per algú de generació antiga pot ser, és que clar, fan les seves hores i marxen, no? Perquè els hem de pagar més. Però no estem cuidant el talent. I quina solució tenim? No ho sé. El que t'anava a preguntar. No, perquè quan algú critica, el normal és que digui, aporta'm alguna cosa, no? La veritat és que no ho sé, però jo crec que també és una mica d'empatia cap a aquestes generacions, entendre que treballen diferent de nosaltres, que són molt més productius amb altres formes de treball. Moltes vegades potser tampoc tot és... Òbviament el salari és important perquè si no et pots pagar el lloguer del pis, tota la resta és una mica superflu, no? Però el poder treballar des de casa, la flexibilitat d'horaris, el treballar per projectes, són temes que aquesta generació valora molt i que això sí que és molt fàcil incorporar-ho a l'empresa, no? Incorporar-ho als departaments. Doncs bé, acabem aquesta entrevista amb l'Agnès Cruells, amb aquests tips, amb aquests consells que ens ha donat que es podrien incorporar en aquests sectors, diguéssim, en aquests departaments de màrqueting. I moltes gràcies, Agnès, per transmetre'ns aquest talent, aquesta trajectòria professional d'una usonenca, de Prats de Lluçanès, i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per pensar en mi i un plaer compartir aquesta estona. Moltes gràcies.